Aquí em perdo. He intentat fins ara i intentaré continuar enllaçant les intervencions perquè tinguin una certa ordre lògic, però amb el títol de la cavera he sigut incapaç de fer res, perquè es diu Silicon Valley i la tundra siberiana. És a dir, sé què és Silicon Valley i sé què és la tundra siberiana, però no sé quin tipus de relació es pot establir entre aquests dos escenaris, aquests dos paisatges. En Pere Condom, que és el director del Parc Científic i Tecnològic de l'UDG i que ha treballat molt de temps en iniciatives empresarials i en promoció d'espin-off, m'ha comentat abans de començar que ja que la xerrada seria més àrida, almenys que el títol fos atractiu. Espero que es confirmi que el títol ho és i la xerrada també. Pere Condom. Gràcies. Moltes gràcies. Veurem la relació en la tercera o quarta diapositiva, si et sembla bé, i ho explico. Us vull parlar de les concentracions de tecnologia al món. S'ha fet evident que els territoris, i territoris són ciutats, són regions, són països, territoris que concentren tecnologia, tenen tot un seguit d'avantatges i un seguit de beneficis. Són capaços de treure molt de profit de les universitats, del coneixement que generen les universitats. Són també capaços d'atreure empreses mundials intensives en coneixement. Aquests territoris són molt actius, ells mateixos creant noves empreses basades en la innovació i en la tecnologia. Tenen proveïdors especialitzats que donen suport en tot el procés de la innovació. En ells apareix capital privat disposat a invertir en tecnologia, els business angels, les societats de capital llavor. En definitiva, es creen molts nous llocs de treball relacionats amb la innovació i la tecnologia i, per tant, s'aprofita molt millor el talent del territori que no es veu obligat a marxar. Perdó. Quin és el territori, quina és la concentració tecnològica mundial per excel·lència? Segur que el títol ho pot suggerir, el Silicon Valley, per suposat. El Silicon Valley, una concentració de tecnologia formada principalment a partir de les universitats d'aquella zona. En concret, Stanford, també Berkeley, dues universitats que es varen crear a final del segle XIX, la segona part del segle XIX, millor dit. Què hi havia abans d'haver-hi tecnologia al Silicon Valley? Des d'un punt de vista industrial, pràcticament res. Alguna empresa del sector alimentari. Allà hi havia una cosa, de totes maneres, molt rellevant, que era una universitat, la Universitat d'Stanford, creada, tal com he dit abans, a finals o a la segona part del segle XIX. Hi havia un professor, en Frederick Terman, que el que feia era animar, a principis del segle XX, els seus estudiants a que creessin empreses. Dos d'aquests estudiants es deien Hewlett i Packard i varen crear una empresa que avui encara existeix i que és d'impacte mundial. Es diu, òbviament, HP. A Stanford, també, als anys 1950-51, amb el seu desig, amb la seva voluntat d'impactar en el territori i de fomentar el desenvolupament econòmic, el que va fer va ser crear el primer parc científic i tecnològic del món. Aquell parc, avui, amb anys de perspectiva, se sap que va ser una de les llavors fonamentals d'aquella concentració de tecnologia del Silicon Valley. Moltes altres regions del món han intentat replicar aquest model de Silicon Valley i el que és evident és que ningú ho ha aconseguit. No hi ha cap regió que hagi pogut copiar malgrat els intents. És curiós, i aquí comença a venir la pista de la relació entre els dos llocs, que un model econòmic tan diferent com el soviètic fes també, més o menys en el mateix moment en què Stanford creava el seu parc científic i tecnològic, creés una ciutat de la ciència. Varen triar un lloc al mig de la tundra siberiana, allunyat de pertot, a 7.000 quilòmetres de Girona. Girona, òbviament, no ho tenien en compte, però cal que sapiguem que és a 7.000 quilòmetres d'aquí. En un lloc on no hi havia res, la varen aixecar de forma molt ràpida, en molt pocs anys, i varen concentrar una gran quantitat de científics i les seves famílies. En el moment àlgid, 70.000 científics eren allà. Què va passar amb aquesta ciutat? Que va produir molta ciència, molta, de fet l'ha estat produint inclús, o l'està produint en aquests moments, encara existeix, però sí que és cert que les expectatives que s'havia posat en aquella ciutat no es varen complir. Era una ciutat, des d'un punt de vista conceptual, tancada. Estava poc orientada a traslladar el coneixement cap a la societat.
Es troben concentracions de tecnologia exitoses en el món. En els Estats Units mateix trobem, per exemple, el Triangle d'Investigació a Carolina del Nord. Segur que heu sentit a parlar de la ruta 128 al voltant de la ciutat de Boston, amb el MIT al mig. A Cambridge, en el Regne Unit, es parla del fenomen Cambridge i vol dir que en els anys 70 a Cambridge hi havia poquíssimes empreses, poc més de 20 empreses dedicades a la innovació i la tecnologia. Una ciutat, Cambridge, de 100.000 habitants, més o menys com Girona. 25 anys més tard, aquell nombre de companyies era de 3.500 amb 45.000 treballadors. I la ciutat de Cambridge no havia canviat, continuava tinguent el mateix nombre d'habitants. Al Japó s'han construït ciutats de la ciència. En aquests moments, a l'Orient Mitjà, Xina, la Índia, estan promoguent concentracions de tecnologia, parcs científics i tecnològics. A Corea trobem Innopolis, un monstre de 100 quilòmetres quadrats, amb 1.000 empreses a dins i amb 5 universitats. La tecnologia mundial es concentra, per tant, en territoris, es concentra localment. Es calcula que avui hi ha en el món més de 1.000 clústers i aproximadament uns 1.000 parcs científics i tecnològics. La Universitat de Girona no vol escapar-se d'aquesta tendència i des de la modèstia tracta també de concentrar tecnologia en el territori. Com ho fa? Ho fa a través dels grups de recerca de la universitat actius col·laborant amb les empreses, amb el territori. Ho fa amb els estudiants formats amb una capacitat d'emprendre i ho fa amb un projecte com aquest, el projecte del Parc Científic Tecnològic, que en aquests moments té 155 usuaris ubicats aquí, 100 dels quals són empreses. I ho fa també amb altres projectes, amb projectes de foment de l'emprenedoria, amb projectes d'atracció de centres tecnològics de la zona de Barcelona cap aquí o amb centres com Espurna i Blum. Però què és el que té el Silicon Valley que el faci tan difícil de repetir, de replicar? Té una cosa difícil d'aconseguir, temps i paciència, porten 100 anys construint aquella concentració de tecnologia, té educació i ciència, cal que sabem, recordem que hi ha 150 institucions d'educació superior a l'estat de Califòrnia, té també diners, molts diners, lògicament, la Universitat de Stanford, amb el mateix nombre d'estudiants que la Universitat de Girona, tenia un pressupost fa dos anys de 4.000 milions de dòlars, front dels 80-90 d'una universitat com la nostra. Hi ha una certa planificació, també, malgrat ser un sistema molt liberal, hi ha sentit de l'oportunitat i no és estrany que el Silicon Valley liderés la revolució dels semiconductors i la d'internet. I el que hi ha, sobretot, és un constant procés de creació d'empreses. Creació d'empreses des del costat de la ciència, i aquí veieu en pantalla algunes de les companyies que han creat estudiants de la Universitat de Stanford, totes elles molt conegudes, i també creació d'empreses des del sector industrial. I en aquest sentit, per exemple, la revolució dels semiconductors es va basar en aquesta tendència, en aquest fet de l'empresa Fairchild, una de les pioneres, en varen sortir 85 companyies i una d'elles, per exemple, era Intel. Però jo el que voldria remarcar que el Silicon Valley és sobretot, a part de tot allò, sobretot és una cultura, un esperit, és treball, és voluntat d'emprendre, és passió per innovar i és un concepte que a mi m'agrada molt, que és el concepte de generositat interessada, orientada, diguem-ho així, una generositat entesa en un sentit professional. El Silicon Valley el que es diu és, escolta, jo dono perquè constantment tothom està donant el que no dona, està fora del sistema, per tant, si jo dono, jo també rebré. La pregunta final que em faig és replicable el Silicon Valley? I la resposta és no és replicable, però el que hem de dir és, escolta, hem d'intentar replicar el Silicon Valley des d'aquests valors, des d'aquests elements. Moltes gràcies. Ara sí que ho has vist, no? Ara sí que has vist. Ara he vist la relació, sí. Aquest tipus de concentració és el que tu veus més interessant, no? El Silicon Valley, diguéssim, la possibilitat aquesta... A veure, jo crec que Silicon Valley és l'extrem i aquest extrem es fa visible i la gent l'entén. Hi ha concentracions de tecnologia més reduïdes. El que es fa evident és que en els espais on es concentren gent que treballen amb conceptes innovadors es generen sinergies i es produeix una realimentació del procés, diguem-ho així.
I aquesta sembla ser una evidència de la raó de ser doncs, dels parcs científics i tecnològics, per exemple. Jo crec que en Hewlett i en Packard ja estaven predestinats amb aquests noms, no? Sí, ens haguéssim trobat tu i jo, Fono Condom, no hagués sigut una... És fàcil. En el, també, haguéssim tingut no hagués funcionat. Merci, Pere. Moltes gràcies. A vosaltres. Gràcies.